col·lació. Vinga, a buscar llumenetes. I vinga, llumenetes. Veuràs si Iberdrola quina alegria ens dona. Quan al carrer fa fred, trobem la niña que no ha de les llars. Però si ara ja tot tenim calefacció. Veuràs si Iberdrola quina alegria ens dona. Els carrers estan decorats amb llums i a la cara de la gent veiem alegria i il·lusió. Perquè l'hem de comprar la loteria grossa de Nadal. No, home, això és perquè s'honora el Nadal. Tens raó, vaig anar amb els pares al centre comercial i estava molt canviat. Mira, ja jo he de comprar per fer l'olla de Nadal. I què necessitem? Escolta, escolta i fixa. Bon dia, de compres? Hem comprat per fer l'olla. No oblideu els dolços. Els dolços? Ja, ara va comprar els dolços? Clar, ara comprarem torrons i pastissos de moniato. Ara va comprar-los? Vols que comprem els cigrers